Estar al govern sovint és incòmode, sobretot en minoria. Aquells que no han estat mai minoria no ho entenen. Aquells que hem estat en minoria i cada dia és un pacte i cada dia ha de ser un acord. Costa molt saber on t'arriba a l'acord i on acabes perdent l'ànima. Perquè en política, i m'explicaré, no és que parli de Faust, però en política, sovint, quan ets minoria, és fàcil perdre l'ànima per un càrrec o per agradar. Si ets minoria, cada dia te discuteixes amb majoria. I tot i que amb el temps un entén que parlar amb 8 persones que tenen un punt de vista no vol dir que tinguin més raó que tu, perquè poder fora al carrer hi ha altres persones amb altres punts de vista. Costa molt de mantenir les idees. I alhora el que no pots fer és fer una dictadura de la minoria, tampoc és just. Els demòcrates hem d'acceptar les majories i en definitiva el govern és el que els ciutadans volen. I per tant també hem de fer aquesta gimnàsia de dir, escolti, amb això qui més vots té més sentit per tirar les coses endavant. Ara bé, hi ha un límit, el límit són les pròpies conviccions. I aquí, al carrer de la Creu, hi havia un d'aquests límits fa 7 anys. Recordeu el pàrquing del carrer de la Creu. Un pàrquing que ens va tensionar molt. L'única vegada que l'alcaldessa ha fet valer el seu vot doble com a alcaldessa. Per un entossudiment nostre? No, perquè arriba un moment en què has de saber construir però sense perdre les conviccions. La política no és la ideologia, si no, no faríem mai política. Però la política no pot trair les línies mestres de la teva manera de pensar. I nosaltres dèiem, sense un pla de mobilitat, sense aquells pàrquings necessaris a la ciutat, tu no pots fer entendre al ciutadà que ha de tragar un problema sense que el que li expliquis ho entenguin. En política, allò que explica s'ha d'entendre, perquè si no s'entén està mal formulat. I per tant, no era just ni legítim, sense tenir aquesta construcció del conjunt de la ciutat, dir, és veritat, a vostè li toca mortificar-se durant un temps per aquesta i aquesta raó, però pensi que en canvi tindrà això i tindrà l'altre. Nosaltres pensàvem que calia fer això. Començar, no per la teulada dels edificis, començar-lo pels fonaments. La realitat és que no hi ha pàrquing al carrer de la Creu. I aquest és un element a tenir en compte. Com, veig alites per aquí, no? Tu ja ho saps, no? Per què calia entestar-se amb un pavelló a la Devesa? Clar que cal pavellons, i els pavellons esportius són molt importants per la cohesió social, però s'han de fer en els llocs indicats, en el moment indicat, no com una improvisació perquè a Palau no ens deixaven fer el pavelló al costat de l'altre. I aleshores s'improvisa una alternativa que no era de rebut. Una majoria de govern considerava que sí, se van tastar, però una majoria social va dir que no. No va ser fàcil mantenir l'equilibri amb tot això, però no hi ha pavelló a la Devesa. He dit de coses que en moments determinats a vegades és fàcil dir, si no esteu d'acord us n'aneu. Atenció, això ho diuen sempre aquells que no volen qui siguis, perquè quan passaven aquestes coses, el que a mi m'ha ajudat és gent que ara està aquí i que no està aquí, que em digués, no, continueu. És important, malgrat les contradiccions, ser en aquest govern. Però no per la poltrona. Has de demostrar que no t'interessa la poltrona. Entre altres raons, perquè a vegades, ho hem comentat moltes vegades, més que una poltrona era un llit de faquir, si és en confiança, se'n va un llit de faquir. I no és que a un li acabi d'agafar confiança a les punxes, però si s'ha de fer, es passa, per una causa que sigui millor. Han estat, doncs,